La campanya de defensa de la sanitat pública tornarà a sortir dissabte al carrer per exigir més recursos. La manifestació sortirà a les 11 de l'estació del Nord. Ho faran 8 mesos després que el conseller de Salut anunciés diverses inversions en equipaments sanitaris i no veuren resultats. Bona nit. Aquest dilluns ha arrencat als centres d'atenció primària la campanya de vacunació contra la grip i la Covid per al col·lectiu de persones majors de 60 anys. Per fer-ho cal demanar cita prèvia a La Meva Salut o trucar directament al centre d'atenció primària de referència. A més, per primera vegada es vacuna les persones fumadores i els infants menors de 5 anys. Han calgut 7 jornades i un canvi d'entrenador perquè el Terrassa assumi la primera victòria de la Lliga. Ha estat contra l'Andratx, amb un solitari gol de Pol Sánchez. Per la seva banda, el Sant Cristòbal també ha guanyat, aquesta vegada contra la Rapitenca, a casa per la mínima i al minut 90. Nova manifestació a favor de la sanitat pública a Terrassa serà el proper dissabte i sortirà a les 11 del matí de l'estació del Nord. Les entitats convocants retreuen al conseller Manel Balcells que no ha complert les promeses de nous equipaments i li exigeixen més inversió i professionals a l'atenció primària. La campanya de defensa de la sanitat pública tornarà a sortir dissabte al carrer per exigir més recursos. Ho faran 8 mesos després que el conseller de Salut, Manel Balcells, anunciés un seguit d'inversions en equipaments sanitaris per la ciutat. La Comissió d'Entitats per la Defensa de la Sanitat Pública a Terrassa lamenta que només una d'aquelles promeses s'ha fet realitat, la gestió integral del CAP de Can Roca per part del Consorci Sanitari. No veuen a l'horitzó les construccions del nou CAP Nord, d'un nou CAP que pugui esponjar el Sant Llàtzer, ni d'un CUAP que descongestioni les urgències hospitalàries. El col·lectiu exigeix pediatres i odontòlegs a tots els CAP que el metge de capçalera visiti com a màxim en 48 hores una atenció integral en salut mental i que es destini un 25% de la sanitat pública a l'atenció primària. El nostre dret a la salut està en perill i perquè estem una mica farts d'esperar pels metges de capçalera, d'esperar per les proves diagnòstiques, d'esperar per les llistes d'espera, d'esperar perquè ens atenguin a urgències, d'esperar i d'esperar. Estem cansats de ser mercancia de les privades i de les farmacèutiques perquè mentre esperem ens atiborren de medicaments. Per allò que paguem amb els nostres impostos, mitjançant els concerts que fan els governs amb empreses privades per donar aquests serveis públics, aquestes s'apropien de part dels recursos que s'hi destinen. I això ho acostumem a fer retallant les prestacions i mantenint en unes condicions deplorables les persones treballadores amb les quals ens donen el servei. La manifestació sortirà a les 11 de l'estació del Nord i seguirà pel passeig 22 de juliol, la Rambla Galileu, plaça del Progrés, portal de Sant Roc i Unió, fins a arribar a l'Ajuntament, on es llegirà el manifest. El Banc de Sang a Mútua Terrassa acollirà durant 3 dies, del 18 al 20 d'octubre, una nova edició de la Marató de Donants de Sang per reforçar els estocs de l'hospital. L'objectiu és arribar a les 200 donacions amb una campanya que aquest any compta amb el lema «Donar sang sona bé». La ciutadania terrassenca té aquesta setmana una nova oportunitat per demostrar el seu grau de solidaritat i altruisme. I és que de dimecres a divendres el Banc de Sang i Teixits de Mútua Terrassa acollirà la 17a edició de la Marató de Donants de Sang. Sota el lema «Donar sang sona bé», el repte és arribar a la xifra de 200 donacions. I és un bon resultat, però cal recordar que les necessitats de sang són constants i permanents. Per això no podem abaixar la guàrdia. A més, la sang és un producte que caduca, per la qual cosa el nostre objectiu s'ha de centrar a procurar que les persones donin de forma periòdica i no només puntualment. Darrere de cada transfusió hem de pensar sempre que hi ha una història, una persona amb nom i cognoms que la necessita, aquesta sang, que la necessita moltes vegades per salvar la vida. Llavors, parlant de satisfaccions, jo diria que la satisfacció és més aviat personal, en el sentit de dir, doncs, és una cosa que tens tu, pots, altres parlàvem de que per una transfusió se poden beneficiar fins a 3 persones i en el fons és la sensació de dir, doncs, et sents, no sé si la paraula és generositat o no, però d'alguna manera és una satisfacció molt personal i molt íntima, no? Per incentivar la participació se sortejaran una 20ena de premis, com ara un val de 100 euros per comprar al Mercat de la Independència o entrades al Cinema Catalunya i a l'Afac Cultural.
A través de les campanyes d'aquest any ja s'han aconseguit 955 donacions, de les quals se n'han beneficiat o se'n podran beneficiar unes 2.500 persones. Des del Banc de Sang i Teixits destaquen el nivell de compromís dels donants de Terrassa, amb xifres habitualment superiors a la mitjana catalana. També fan una crida a la població jove, recordant que a partir dels 18 anys ja es pot començar a donar sang. Després d'immunitzar els col·lectius més vulnerables, aquest dilluns ha arrencat als centres d'atenció primària la vacunació contra la grip i la Covid per als majors de 60 anys. D'aquí un mes s'obrirà a la resta de la ciutadania. Des d'aquest dilluns 16 d'octubre, la vacunació simultània contra la grip i contra la Covid-19 ja es fa als centres d'atenció primària de referència. Les dues punxades són per a les persones de més de 60 anys, amb patologies prèvies o amb immunosupressió, a més del personal sanitari i el de residències, docents, dones embarassades o que hagin parit en els últims 6 mesos. A més, la vacuna de la grip s'adreça també i per primera vegada a les persones fumadores i als infants entre els 6 mesos i els 4 anys i 11 mesos. L'objectiu, prevenir complicacions greus. Hay que vacunarnos todos para poder proteger nuestra salud y proteger al prójimo. D'altra banda, al Cap Sant Llàtzer ja s'han immunitzat la meitat dels nadons contra el virus respiratori sincicial per evitar les bronquiolitis. Aquesta campanya de vacunació de tardor es va iniciar el passat 26 de setembre entre les persones que viuen a residències de gent gran, les que reben atenció domiciliària i altres persones institucionalitzades. A mitjans de novembre s'obrirà a la resta de la població. Per demanar cita, es recomana fer-ho a través de La meva salut, al web de programació citasalut.gencat.cat o trucant directament al centre d'atenció primària de referència. Terrassa ha commemorat aquest diumenge el Dia Nacional en memòria de les víctimes de la Guerra Civil i víctimes de la repressió de la dictadura franquista. Durant l'acte institucional s'ha fet un minut de silenci, una ofrena floral i s'ha interpretat l'Himne Nacional de Catalunya. Terrassa, com a ciutat que en va viure les conseqüències d'aquest període, ha volgut oferir un acte institucional en forma d'homenatge a l'expresident Lluís Companys en la plaça que porta el seu nom. Avui, Dia Nacional en memòria de les víctimes de la Guerra Civil i de les víctimes de la repressió franquista, l'Ajuntament de Terrassa vol, més que mai, retre homenatge al president Companys i alhora reconèixer les víctimes de la Guerra Civil i la dictadura i també a les seves famílies. Terrassa i la seva ciutadania va patir de primera mà la Guerra Civil espanyola i les seves conseqüències, i la ciutat va viure una important repressió durant la dictadura franquista. És, doncs, obligació nostra fer aquest acte commemoratiu. Després del Parlament, que ha ofert la tinenta d'alcalde de Participació, Qualitat Democràtica i Drets Humans en representació de la corporació, s'ha fet un minut de silenci en record de les víctimes. Seguidament, la soprano Maria Teresa Bert ha interpretat uns minuts musicals que han donat pas a l'ofrena floral que han dipositat les autoritats municipals a peu del monument al president Lluís Companys. Des de l'Ajuntament consideren que aquest tipus d'actes han de perdurar per sensibilitzar les noves generacions de tot el que va ocórrer a la nostra història. Perquè es retrobin amb el seu passat, amb els ulls del rigor de l'estudi i la màxima objectivitat que una societat democràtica i madura pot posar en el seu passat. L'acte ha finalitzat amb la interpretació de l'Himne Nacional de Catalunya amb el cant dels segadors. L'Ajuntament i el Gremi de Flequers i Forners de Terrassa i Comarca posen en marxa una nova edició de la Festa del Pa. Serà el dissabte 21 d'octubre a la tarda a la Torre del Palau i comptarà amb activitats per a tota la família. Pintacares, contacontes, pa amb xocolata i un concurs de dibuix. L'objectiu d'aquesta festa infantil és reivindicar l'ofici dels forners. Aquest dissabte Terrassa tornarà a acollir la Gran Festa del Pa.
Després de l'èxit de la primera edició, ara fa un any, el Gremi de Flaquers i Pastissers de Terrassa i Comarca referma l'aposta per reivindicar el consum de pa de qualitat amb una jornada festiva. La ubicació tornarà a ser la plaça de la Torre del Palau, en record d'una torre del Palau de 5 metres feta amb pa pel mateix gremi l'any 1990. Volem reivindicar el nostre ofici, volem reivindicar el producte fet artesanalment cada dia. Nosaltres intentem que a les nostres fleques hi hagi un producte de qualitat sostenible. Aquest és un lloc significatiu. A principis dels anys 90 el gremi va alçar un monument, una torre del Palau feta amb pa. Aquesta recreació va estar exposada a la plaça Vella i per això s'ha escollit aquest espai. Aquell moment buscaven el que busquem ara mateix, mostrar a la ciutadania aquest producte i reivindicar-lo com a producte de qualitat. La fórmula de la Gran Festa del Pa serà la mateixa que l'any passat, dues hores pensades sobretot per als més petits, on la principal novetat serà un pintacares amb en Walter Capdevila. El cantant Miqui Jiménez exercirà de mestre de cerimònies i la festa arrencarà a les 5 de la tarda amb una sessió de contacontes a càrrec de l'entitat Beta Quica. Estrenaran un conte fet expressament per l'ocasió que es repetirà en una nova sessió a les 6. Entre mig, a 6:15, el gremi convidarà tothom a un berenar de pa amb xocolata. La festa acabarà a les 7 amb l'entrega de premis d'un concurs de dibuix. S'hi pot participar durant tota la setmana amb unes cartolines als forns i pastisseries agremiats i també el mateix dissabte a la Torre del Palau. La presentació de la segona edició de la Gran Festa del Pa s'ha fet aquest dilluns, dia 16, coincidint amb la celebració del Dia Mundial del Pa. El cap de setmana ha deixat resultats dispars en l'esport terrassenc. En futbol, victòria pel Terrassa i també pel Sant Cristòbal. En hoquei, en canvi, derrotes per als tres clubs locals a la divisió d'honor masculina. Bona nit, Joan. Bona nit, Carme. Sí, però comencem per les bones notícies, pels dos resultats de futbol i per aquesta tan anhelada primera victòria del Terrassa. No està fins a la setena jornada quan ha arribat aquest primer triomf dels de Xus Trujillo, molt necessària per agafar aire després de guanyar 1-0 l'Andratx. I en dos clars protagonistes, més enllà de la defensa terrassista, va tornar a funcionar. Un, el porter Marcos Pérez, que va tornar a salvar el seu equip amb les seves intervencions. I en segon lloc, Pol Sánchez, el davanter, debutava a la Lliga i va ser l'autor de l'únic gol del partit. Han fet falta 7 jornades i un canvi d'entrenador perquè el Terrassa sumi la primera victòria a la Lliga. Ha estat contra l'Andratx amb un solitari gol de Pol Sánchez, que ha gaudit dels primers minuts en la competició. No ha estat un bon partit dels de Xus Trujillo, molt lents en la circulació de la pilota en el primer temps i sense profunditat en atac. Dos intents de rematada de Gil Muntades han estat tot el perill ofert pels locals, tot i que els balears tampoc han inquietat Marcos Pérez. La defensa terrassista ha rendit de nou a un gran nivell i ha deixat per segona setmana consecutiva la porteria a zero. L'Andratx ha estat a punt de marcar només començar el segon temps, però Marcos ha fet una gran estirada. Aitami també ho ha provat en una bona combinació amb David Jiménez, però de nou els visitants han tingut l'oportunitat més clara d'avançar-se. La falta de punteria i el porter del Terrassa ho han evitat. En el minut 78 tot ha canviat quan Pol Sánchez, que feia poc que havia entrat en el terreny de joc, ha connectat amb el cap una gran centrada de Lucas Viña per fer l'1-0. S'ha desfermat l'eufòria al camp i a la graderia, tot i que el Terrassa ha hagut de patir fins al final per sumar els 3 punts. Mi primer pensamiento es para la afición, ¿no? Han sufrido mucho y espero que más allá del juego, espero que se lo hayan pasado bien, que por lo menos hayan reconocido el esfuerzo de los jugadores, sabiendo que hay muchísimo, muchísimo que mejorar. Al final tiene 23 futbolistas, habrá que darle la oportunidad a los que no, a los que en un principio tú creías que partían con menos confianza de tu parte o con desventaja. Pol es un jugador más de la plantilla. Tampoco ha hecho nada extraordinario. Pol es delantero, se dedica a meter goles y hoy metió un gol. Nos dio la victoria cojonudo, pero es trabajo del equipo. Amb aquest triomf, els de Trujillo pugen fins a la 13a posició amb 6 punts. Diumenge toca visitar la penya Independiente d'Eivissa amb un punt menys, amb l'objectiu d'encadenar la segona victòria. I també per la mínima va guanyar el Sant Cristòbal. Els parroquials es van imposar per 1-0 al Cuella Rapitenca i encadena el seu segon triomf. Un solitari gol de Roger Escamilla va significar els 3 valuosos punts pel quadre de Can Anglada.
Segona victòria consecutiva del Sant Cristóbal, la primera al municipal de Can Anglada. Ha estat davant el Cuel, la Rapitenca, i amb un gol de Roger Escamilla en l'últim minut del partit. Tres punts per seguir escalant en la classificació. Els parroquials ja són desens amb set punts. El conjunt de Dani Andreu ha gaudit d'ocasions per no haver de patir fins al final, tot i que la més clara l'ha tingut el defensa visitant Carlos, que als 9 minuts ha enviat la pilota al travesser. Miqui i Mario Cantí ho han provat, però amb xuts amb poc convenciment. El tècnic del Sant Cristóbal no ho veia clar i no ha dubtat en canviar la davantera, donant entrada a Roger i Abde en el segon temps. Tots dos futbolistes han generat molt més perill i a Roger li han anul·lat un gol per fora de joc. Quan tothom donava per fet el repartiment de punts, ha arribat el gol de la victòria. Una bona acció per banda esquerra en el minut 93 ha acabat amb una centrada de Jordi Ranera que Roger ha enviat al fons de la xarxa. No hauríem d'haver arribat a aquest punt de partit, però la realitat també és que aquests punts valen doble per l'efecte que donen a l'equip. Estem en una situació compromesa, en una posició a la taula que no esperàvem i costa molt. Quan t'hi poses allà costa molt. I el fet de guanyar un partit com el que hem guanyat avui per constància, per intenció, i d'aquesta manera a l'últim minut del partit, doncs és un revifar de l'equip que jo crec que serà molt positiu. Diumenge el Sant Cristóbal visita el Reus Redis, que tot i pujar de categoria, és un dels aspirants a lluitar per l'ascens. Més coses, la cinquena jornada a la Divisió d'Honor Femenina d'Hockey ens ha portat tot tipus de resultats. La victòria va ser per l'Atlètic, que va golejar el Jolaseta. El Club Deportiu Terrassa va rascar un punt de la seva visita a la Reial Societat, mentre que la Gara va caure al camp del Polo. Pluja de gols a Can Sales en la còmoda victòria de l'Atlètic davant del CUE, el Jolaseta, que es va saldar amb un contundent 7-0. Tot i així, les basques van aguantar tota la primera part. En la primera mitja hora de joc només van cedir un gol, el marcat per Julia Mailén Gómez. Al segon temps, les groquinegres van premer l'accelerador i els gols van començar a caure un darrere l'altre. Un més de Gómez, dos d'Antonella Rinaldi i tres més d'Helena Martínez, Maria Torrent i Ainhoa Ballesteros. Aquesta és la tercera victòria consecutiva de l'Atlètic, que es manté quarta a la classificació amb 13 punts. El Club Egara ha tingut un partit més difícil al camp del Polo, que comparteix liderat amb el Júnior i Club de Campo. El partit s'ha posat de seguida de cara per les locals, que el primer quart ja manaven per 2-0. L'Egara ha tingut ocasions per igualar el partit, sobretot en accions de penal córner, però ha estat el Polo qui ha sentenciat gràcies a una formidable jugada personal de Patricia Álvarez. El tècnic agarenc, Joan Vidal, no ha acabat satisfet del joc de l'equip. Hem tingut oportunitats, però el partit no ha estat bo. Jo crec que tinc la sensació que ens han superat. No hem acabat de fer bé la pressió i després hem estat imprecises i hem entrat en una dinàmica que segurament fruit d'aquest neguit que ens ha generat tot això, després en les situacions que hi ha hagut, que n'hem creat, no les hem transformat. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa ha sumat un meritori empat al camp de la Reial Societat. Puja dos llocs a la classificació i és vuitè. A la Divisió d'Honor masculina, en canvi, no han anat tan bé les coses i els tres representants locals han perdut. La Gara ho ha fet per 4-2 contra el Polo, tot i avançar-se amb una diana d'Eric Moliner als 9 minuts. Els barcelonins han capgirat el marcador amb 3 gols en pocs minuts. Abans d'acabar el primer quart, Llorenç Piera ha establert l'empat de penal córner. I ja en el segon període, l'exratllat Marc Requesens n'ha fet 2 més per situar el 3-1 al descans. El conjunt de Ramon Sala ha encaixat el quart, obra de Marreiner en un error defensiu i només ha aconseguit retallar distàncies a 6 minuts pel final amb una diana d'Àlex Broto. La Gara és quart amb 10 punts, 2 més que l'Atlètic, que va perdre per 2-3 amb el Club de Campo. Els de Can Sales són cinquens, mentre que el Club Deportiu Terrassa, que ocupa la sisena posició amb 7 punts, després de perdre 3-2 amb el Tennis de Santander. Ells la primera part ha estat molt millor que nosaltres. Nosaltres no hem entrat de partit fins que hem reaccionat una miqueta més a la segona, però ja vas amb un 3-1 avall. Vull dir que en aquest sentit s'ha començat bé el partit, però llavors hi ha hagut aquell laps després de l'1-0 que sembla que ja les coses estiguessin fetes i tot just començava el partit i quedava molt per recórrer. I aquí doncs, no hem estat bé, hem estat lents, bueno, és igual. Hi ha hagut molts aspectes a corregir
que hem regalat part dels tres gols, vull dir, les coses com són. Evidentment, molts mèrits seus de percutir, d'insistir, de ser-hi i d'aprofitar doncs, els penals, però evidentment nosaltres que hem concedit massa. Està clar que la segona part, almenys l'equip ha tornat, ha cregut que, bueno, escolta'm, que 3-1, que el partit s'ha de jugar, que quedava molt per recórrer i bueno, s'ha provat. I en la divisió d'honor femenina de waterpolo, molt bon partit el que va quallar el club Natació Terrassa en la seva visita al totpoderós Mataró. Derrota ajustada de les de Xavi Pérez per 13-11, on el més destacat, i ja veuran, va ser el gol que va fer la seva portera, Sandra Domene. Bones sensacions, doncs, abans del doble enfrontament contra el Sant Andreu a la Lliga i a la Champions. El club Natació Terrassa ha sumat la primera derrota a la divisió d'honor femenina de waterpolo. Ha estat, però, davant d'un dels dos favorits en portar-se el títol, el Mataró, en caure per un ajustat 13-11. Les de Xavi Pérez han fet un gran partit contra les maresmenques. Tot i que les locals s'han posat 4-1, la reacció arenca ha arribat en el tram final del primer quart. Isa Piralcova ha fet dos gols consecutius, que sumats a l'acció inicial han deixat el 4-3. Pili Penya, de penal, ha fet l'empat només començar el segon període, però les de Dani Ballart han clavat un 4-0 que posava el partit coll amunt per a les terrassenques. La diferència ha arribat a ser de 5 gols, 9-4, amb una acció al contracop Dani Espar en l'inici del tercer quart. Però llavors ha arribat la reacció del club Natació Terrassa. Noelia Cluenda, Florín Bosbel i un espectacular gol de la portera Sandra Domene han reduït l'avantatge. Martina Claveria ha fet el 10-7, però Piralcova ha marcat per partida doble, situant el seu equip a només un gol. Les de Pérez han cregut en les possibilitats de victòria i encara més quan Nina Tembroek i Cuenda han fet l'empat a 11, amb 4 minuts encara per disputar, però dos penals transformats pel Mataró han deixat els 3 punts a la capital del Maresme. Hem estat a un gran nivell, hem mantingut l'ordre defensiu que veníem fent aquestes setmanes i la veritat és que surto content amb el partit. Llàstima la derrota, però hem competit de tu a tu amb el Mataró, que és el que està cridat aquest any a guanyar la Champions, i em sento molt, molt orgullós del treball de l'equip. Bona imatge del Terrassa abans del doble enfrontament contra el Sant Andreu. Dimecres a la Lliga, a l'àrea olímpica, i dissabte a la Champions a Barcelona. La cara de la jornada va ser per l'equip masculí del club Natació Terrassa, que comptabilitza un ple de victòries en el seu inici de Lliga amb 4 triomfs en 4 partits. El darrer va ser aquest dissabte davant el Sant Feliu, qui va superar per un contundent 7-17 en partit disputat amb Molins de Rei. Un parcial de 0-3 de sortida va permetre als agarencs controlar el partit des de bon començament. El Sant Feliu no va veure porteria fins al segon quart, però ja era massa tard. Al descans, el Terrassa dominava per 2-6, una diferència que no va deixar d'incrementar-se a la represa. Els de Dida Covacho tanquen un quartet al capdavant de la taula amb 12 punts conjuntament amb Barceloneta, Sabadell i Barcelona. Hem estat molt ordenats defensivament. Sí que és veritat que potser al principi ens hagués agradat marxar més ràpid del marcador, per un bon treball d'ells, que estaven ben tancats, estaven ben ordenats ells amb la defensa, no acabàvem nosaltres de potser tindre una bona circulació, ens ha faltat potser una miqueta més d'intensitat de cara a l'atac, però crec que després al final doncs, hem pogut solucionar-ho, hem pogut desencallar la seva defensa. El Mataró, i és quan Carme començarà a fer una miqueta de pujada al calendari pels Adrià Covacho. Però de moment, 4 partits, 4 victòries. Bons resultats, esperem que continuïn. Esperem que continuïn. Gràcies, Joan. Vinga, adéu. Les titelles i la música en directe han protagonitzat aquest cap de setmana la 8a edició del Festival Didó, plena d'activitats durant 3 dies. Per primera vegada hi ha participat una companyia de fora de Catalunya, Proyecto Caravana, que ha vingut de Teruel. El gruix de la programació s'ha fet dissabte al Parc de Vallparadís i a la Biblioteca del Districte 3, que també ha acollit un taller musical i l'exposició Puppets en vinil del Centre de Titelles de Lleida. Les millors colles d'arreu de Catalunya han participat aquest diumenge al Festival Nacional de Colles Sardanistes celebrat a Terrassa. L'acte ha coincidit amb la celebració dels 75 anys de la colla Monicrits i els 50 anys del concurs individual de sardanes reveses. La pluja ha obligat al migdia a fer una part del concurs al recinte firal.
A la tarda, l'Auditori Municipal ha acollit la resta de la competició. La vessant musical de tot el festival ha anat a càrrec de la Cobla Juvenívola de Sabadell. Avui tanquem l'informatiu amb les millors sardanes catalanes. Que tingui molt bona nit.